La ciutat d'Alcoi va donant a cada any que passa més passos per a convertir-se en una ciutat universitària de referència a l'interior, no només de la província d'Alacant, sinó també de la resta de la comunitat. A més de ser una de les poques entitats de caràcter politècnic que figura entre les millors del món, la UPB també ha fet un gran esforç per ampliar i consolidar la seva infraestructura a la ciutat dels Ponts, i ho ha fet amb una sèrie d'obres d'ampliació que inclouen tant instal·lacions esportives com laboratoris dedicats a la investigació, un dels pilars de la institució alcoiana. El pavelló que ha sigut presentat compleix tots els requisits per a ser considerat com una instal·lació esportiva de primera magnitud. A més, serà capaç d'acollir esdeveniments esportius de tot tipus, com també de cobrir l'elevada demanda d'aquest tipus d'infraestructura que presenta el campus alcoià. De fet, representants del món de la política i l'esport de totes les localitats que pertanyen a l'àrea d'influència del campus d'Alcoi han estat presents a la presentació, que inclús ha comptat amb un partidet de futbol sala. Estamos encantados de poder contar con estas instalaciones que, como ha dicho ella también, han sido reivindicadas, ¿no?, durante mucho tiempo. Y es cierto que cuando se hizo el planteamiento inicial esto tendría que haber ido mucho más deprisa, pero la coyuntura pues no lo permitió. Y es cierto que cuando hace 3 años se hizo el agujero aquí y nos quedamos sin parking, la verdad es que fue un colapso de estudiantes que no tenían gimnasio ni tampoco parking, pero bueno, 3 años después ve la luz estas magníficas instalaciones. En abril abrimos el parking, en septiembre estábamos comentando que vendrá el rector a inaugurar lo que será el pabellón superior con las nuevas instalaciones de investigación y de talleres de diseño, equipos pluridisciplinares con los cuales el vicerrectorado está especialmente motivado de los chavales jóvenes. Era la guinda que li faltava a la nostra universitat. Tenim la sort de comptar amb un campus d'Alcoi que representa una de les millors universitats del món, amb una oferta acadèmica molt important i, el que és més important encara, amb un índex d'inserció laboral de tots els estudiants que passen per ací, també dels més alts d'Espanya. I ara a aquest magnífic campus urbà que tenim a la ciutat li faltava aquest complement esportiu que avui hem inaugurat i que ja està a disposició no només dels estudiants de la universitat, sinó de tot Alcoi. A més d'un nou pavelló i el seu equipament, el campus d'Alcoi també continua estenent la seva àrea d'influència cap a la resta de comarques limítrofs. De fet, l'entitat educativa alcoiana comptarà en breu amb un nou campus a la localitat de l'Olleria, amb total seguretat al mes de juliol. L'objectiu és que la UPB, a través del seu campus d'Alcoi, oferisca cobertura a les necessitats de l'empresariat de la Vall d'Albaida. Eixa és una de les línies mestres d'actuació del campus, com ja ha demostrat a l'Alcoià i el Comtat. Se esté de una manera más agradable dentro de estas instalaciones y va a fomentar que la gente tenga ganas de venir aquí. No solamente a hacer deporte, sino pues también pues hacer un poco de relaciones, ¿eh? Sí, es de eso yo se creo trata. que sí. Y ojalá los señores alcaldes nos apoyen y podamos tener pues mayor participación no solamente del campus y de los estudiantes y PASPEDEI, sino también de la sociedad colindante, de los municipios colindantes. Teníamos una deuda pendiente con el campus de Alcoi, una espinita, porque no podía la Universidad Politécnica de Valencia en Alcoi no tener unas instalaciones en condiciones. ¿Por qué? Porque el estudiante de Alcoi es igual estudiante tanto si está en Alcoi como si está en Valencia como si está en Gandía. Y eso era una deuda que teníamos pendiente con Alcoi. Yo creo que ahora ya lo hemos cumplido. A este nivel lo tenemos claro. Tenemos claro que estas instalaciones pocas universidades las van a tener, y menos próximas. Y yo creo que debe dar claro que el estudiante que elija esta universidad, a la Universidad Politécnica de Valencia, elige una magnífica universidad.